ho tornarà a provar. El servei de banda és favorable al conjunt visitant. La pilota no és bona, gira molt bé Iker, altre cop controlant, la passada boníssima perquè la lluita Ignasi, el xut, gol, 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 gol d'Ignasi, la passada deliciosa, altre cop d'Iker, el mena i per sota les cames d'Isaac Vila transforma el primer gol del partit Ignasi. Golaç del Girona, espectacular, un cop més Iker Almena, com rep, com gira, com assisteix. És veritat que té una mica de fortuna en l'acció, però molt bé després Ignasi també superant a Isaac Vila per sota els peus. Acció molt bona del Girona, el que veníem comentant, al final la pilota, el futbol per atacar ha d'anar la pilota als bons, i quan la pilota passa per Iker Almena doncs sempre passen coses. Ho ha fet excel·lent, la jugada s'ha girat, ha controlat, ha superat l'adversari, ha assistit, i Ignasi que ha fet doncs el que havia de fer.